L'editorial esportiu ens deixa un cop més sorpresos. El govern actual de l'Estat fa servir una doble arrasadora en matèria fiscal. Primer aprova la major pujada d'impostos de la història per a ciutadans i empreses i ara dispara la fiscalitat dels futbolistes estrangers. Els polítics, mentrestant, tenen fins al 75% dels seus ingressos lliures d'impostos. Una pujada d'impostos mai no és ben rebuda per l'opinió pública, especialment quan es realitza després de balafiar recursos públics a velocitat de vertigen. L'Estat gasta més del doble del que ingressa i emet deute cada setmana per a tapar el forat. Per això, defensa la major pujada fiscal de la història que ha realitzat a través dels pressupostos generals de l'Estat per a 2010. Pujada d'IVA de les rendes generades en plans de pensions i fons d'inversió, més impostos al tabac. La llista és interminable, a la qual ara se suma una nova iniciativa que ha pactat el PSOE amb Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya i el BNG, elevar la tributació dels futbolistes estrangers que juguen a la Lliga Espanyola. Realment, un fet que pot perjudicar molt a la nostra Lliga de les Estrelles. El mètode escollit és la reforma de la llei Beckham, per la qual les estrelles foranes de l'esport rei amb uns ingressos superiors als 600.000 euros tributaran el 43%, en lloc del 24% que estableix la norma. La modificació no tindria caràcter retroactiu i es començaria a complir en els contractes signats a partir de l'1 de gener de 2010. Perquè ho sàpiguen els nostres telespectadors, l'esmena proposa suprimir l'article 93 de la llei 35/2006 de 28 de novembre de l'impost sobre la renda de les persones físiques, ja que no sembla just ni equitatiu que les multimilionàries retribucions de nombrosos esportistes d'èlit o dels escassos directius de multinacionals impatriats tributin el tipus fix del 24%, que és el tipus mínim marginal que s'aplica a qualsevol ciutadà resident en el territori de l'Estat espanyol. La situació ha generat multitud de crítiques en el si de la Lliga de Futbol Professional, organisme que avança la possibilitat de parar la competició si s'aplica aquesta reforma, a l'entendre que suposarà un perjudici irreparable per al futbol espanyol, ja que la Lliga Espanyola perdrà potencial i deixarà de ser la millor del món en detriment d'unes altres. En paraules del seu president, José Luis Astiazaran, i nosaltres secundem aquesta postura, en benefici del que pot generar en l'àmbit esportiu humà i de projecció d'equips com el Barça i l'Espanyol, que són els nostres referents.